Jo de veres, estan vostès obsessionats en les eleccions, els seus regidors, ho tenim clar, ho teniu, no sé, tot menos... Pues no deuríeu. No deuríeu, no deuríeu. Continue, continue. Parle. Jo... Sí, vaig a ser molt breu en la meua segona intervenció per aclarir determinats conceptes que pareix mentira que un senyor que porta d'alcalde quasi 20 anys no té clar, que és el deute que té aquest Ajuntament. Vostè l'únic milagre que ha fet és convertir el deute a curt termini en deute a llarg termini, que l'acabarem pagant d'ací 20 anys tots els ciutadans i ciutadanes de Xàtiva, com li he dit des d'un principi. Hauria vostè repassar-se el pressupost municipal i sabria exactament quina és la quantia de deute que n'hi ha, cosa distinta és el que es paga anualment, que evidentment anualment anem pagant interessos i demés. Això pot reunir-se vostè, el senyor Ramon Vila, que ha estat més informat, i li ho explica. I vostè té un deute que supera els 20 milions d'euros, l'Ajuntament de Xàtiva té un deute que supera els 20 milions d'euros, i si no, repasse vostè el pressupost municipal, que això no és mentira. I que ha fet vostè un préstec de 11 milions d'euros per a pagar a proveïdors, cosa que la llei no li permetia fins que no ha arribat el seu amic Montoro, també és de veres. Simplement, almenys el que pot fer és, després de quasi 20 anys, assumir algunes coses com de la seva responsabilitat. El nivell d'endeutament de l'Ajuntament és més que evident, la falta de liquidesa de l'Ajuntament és més que evident, i la falta de projectes de l'equip de govern del PP és més que evident, perquè vostès no tenen cap projecte per a aquesta ciutat. El que pretenen és deixar el deute per als que vindran. Per això ho fan tot en carències de 2-3 anys, per a que el que vinga, i anar-se'n de la manera menys... quedant menys mal en la societat de la ciutat. I jo sé que a vostè li molesta, però vostè serà recordat per l'OVNI. És el que n'hi ha, vostè serà recordat per l'OVNI. I em sap mal, i sé que a vostè li sap mal, perquè vostè va imaginar una cúpula en algun somni que s'obria i es tancava, una cosa bonica d'un senyor japonès que va vindre, i avui en dia no està ni acabat, i vostè passarà a la història per ser l'autor de l'OVNI. Ho sé, senyor alcalde, és una llàstima. Després de 20 anys, a mi em donaria vergonya.